què tal? Benvinguts. Avui ens hem desplaçat al Moianès, concretament a la seva capital. Estem a Moià i en companyia d'en Quim Vila. Gràcies per atendre la nostra trucada, diguem. A vosaltres per trucar-me. Hem ensopegat un dia prou, sí, prou fantàstic. Sí, no? Perquè últimament no... No sé si això és el canvi climàtic o què, també. Ja a la Plana ho acuseu, també, això? També, la boira és més pixanera que abans? És una mica més pixanera que abans, sí. Tot i que n'hi ha menys, eh? Hi ha menys, hi ha menys. Menys que quan, per això? Això és l'altre, no? Això és el que... És com la gent diu... És que quan érem petits, si hi havia una boira... Exacte, no antes... Sí. Jo recordo antes... que anava de Manlleu a Torelló a peu, amb una fora al cotxe, perquè exacte. No feia res... Antes, en temps del Franco, feia més fred. No, no és que diguessin vidres climalit, és que feia més fred també, saps? El temps d'en Franco, que antes... l'hem tornat a ressuscitar, no? Sí. Penso que és un dels mals dels temps que estem vivint, l'analfabetisme funcional. Aquest programa intentem no parlar de política, malgrat que sempre que fem... I ho aconseguiu? Ho aconseguiu, no? Sempre fem política. Ja. I sempre, vull dir, en la vida, pràcticament tot és política. Ja. No? Però sí que en els convidats que tenim ens agrada sempre que ens faci, no ho concretant, però una mica de valoració del que en aquests últims anys està passant, i no sé si som en lloc del que està passant o del que pot passar. Mira, així a grans trets, per equivocar-me molt, i per intentar fer més una paròdia que un estudi estricte de la realitat, clar, això es podria dir que és conqueridors violents contra botiguers preocupats. Una mica, no? Perquè vas donar la sensació que per les grans coses a Espanya van junts. I aquí, hòstia, jo per exemple, abans de començar a parlar amb això de les xarxes socials, no? Que jo ja m'emprenya passar... Saps aquella gent que deia, estic més temps facturant que treballant? Doncs amb xarxes socials passa això. Estic més temps dient el que fotré, el que no he fet, el que penso fer, perquè es tracta d'això, eh? Tu dius, escolta, gravaré una òpera. Bendinat dius, em sembla que gravaré una òpera, quan tens ja 1.000 seguidors al final dius, no, al final no la gravaré, l'òpera. O sigui, és crear expectatives però no fer les coses, no? Doncs no sé per què jo ara si me'n vaig d'un lloc a l'altre. Doncs això, no? Doncs que a nivell català penso que, hòstia, jo obro el Twitter i em foto malalt, perquè és que som molt fratricides i molt caïnites, és que se'ns traiem els ulls entre nosaltres. I sort que Twitter no és una representació de la realitat catalana, eh? No. Però que a vegades dius, hòstia, tant com parlen d'un com parlen de l'altre, dius, hòstia, això ho hem de fer junts, eh? Som botiguers que es compren cap a la botiga, saps? I et diré més, jo penso que amb honroses excepcions, penso que som més cartògrafs que excursionistes. Saps? Vull dir, fotem planos tot quadre, però collons, quan anem d'excursió, tu dius, hòstia, anirem a l'Himalaya, vinga, va, Sebastià, pujarem a l'Himalaya, va, mira, arribarem a Nepal, aquell aeroport tan malparit, saps que si et passes de frenada t'hi enclastes, ja esmorzarem a Katmandú, pujarem a l'Everest, baixarem, dinarem, no sé, per allà algun poble que trobem baixant, llavors a la tarda farem el K2 i a les 8 serem a casa. I llavors allà dius, hòstia, no hi comptàvem aquest fred. I avui saps? No podem pujar, ja el primer dia ens el fot en l'aire. I ens ha passat una mica això, Ens ha passat una mica això. De totes maneres, s'estan fent coses ja. Quan els estudiants s'han mobilitzat, o inclús els empresaris de la Cambra de Comerç, doncs també veus que també... I això et dona esperances, més que no pas, diguéssim, els hiperventilats que ho arreglarien tot. I el que sí, estiríem d'acord tothom, és que gràcies a la societat civil som allà on som, perquè si I no... Tant, i tant, no i tant. I tant, i tant, no? Va fotent, no sé com es diu en català, clatellades, collejes, sí. La classe política, no? Vinga, va, tira, no? Sort n'hi ha. Sí, sí. Per una persona, fas moltes coses, les anirem parlant, però que fa humor irònic i crític, és un bon moment, és un moment que hi ha molta cosa per donar, o és un dels temps més complicats en aquest sentit? Jo penso que, a veure, que et fotin a... que et detinguin o no, i és... Mira, en temps del Franco, antes, en temps del Franco, la gent sabia els llindars de les coses. Dius, fins aquí, jo tenia amics, ara tinc amics que es lligaven a fanals, i llavors ja venia l'advocat, se l'emportaven detingut, l'endemà ja l'alliberaven, no? Però clar, avui en dia és molt aleatori, fa com més angúnia això, no? I per altra banda, jo penso que l'humor irònic, algun sector de la població, malauradament no molt jove, diria, encara agrada, el que passa que costa més que el regidor de torn se la jugui de contractar una persona que digui les coses sense pèls a la llengua, no? Abans de començar, i així en la conversa que teníem, parlàvem, no?, d'aquesta edat. No sé si definir-ho com un forat negre que no saps veure per quin cantó tiben, no? Sí, jo no sé.
sincerament, jo no sé què... O sigui, abans ho parlava, jo sé de la meva biografia, que tampoc és model de res, però jo, per exemple, als 15 anys, als 16, ja m'agradava aquell humor irònic de Woody Allen, aquella crítica que feia de, com parlava de sexe, de religió, d'antropologia humana, o, per exemple, m'agradava Monty Python, saps? Perquè era un humor surrealista, però... No sé, jo avui en dia no sé què li fa riure un nano de 20 anys, no ho sé. O quina és la... Bueno, un de concret potser sí, però quina és la tònica, no? I arreu molts memes d'aquests, que la majoria ja els silencio i això, que penso, hosti, això és que igual... Clar, avui en dia és qüestió, no és del que fas, és qüestió de followers. Saps que són baratos els followers? Pots comprar followers, és barat això. Sí, sí, clar. I llavors, fins i tot els mitjans ja no et criden per el que fas, et criden pels followers. És una cosa molt surrealista, molt surrealista, no? I és allò que dèiem, no? Un es lleva al dematí i ensenya com... Exacte, tu abans deies, es renta les dents. Exacte. Pues aquest, si cal bé... Clar, tu a les xarxes vas i poses, diu, mira, em sembla que he descobert la solució per la fam mundial, i tens un retuit, ai, tens un me gusta, un like, o com es digui, i un altre diu, ah, sí, i ja està. Tu dius, mireu, tinc una almorrana nova, adjunto foto, i al migdia tens 5.000, saps? Clar, i llavors això com si lluita contra això? Jo no ho sé fer, això. I clar, jo he llogat una... Clar, jo sóc més aviat... tota la modèstia del món, m'agrada més crear que no pas explicar què faré o què he fet o les coses quotidianes de la meva vida, no? I o si vaig restret, o si tinc un tros de xistor encallat aquí... No sé, saps què vull dir? I abans ho deies, no perds més temps, diguem... Sí, facturant que treballant. Facturant que treballant, exacte, no? Sí, sí, exacte. Tu has fet de tot, ràdio, televisió... Jo diria, no, home de molts oficis, pobre segur, no? Oh, si fos el Renaixement, potser no, però ara sí. Ara sí, no? Bueno, sí. Es diu, però no, sí. Jo diria que no, no? Que n'hi ha que podries complir, però no, jo sí? Crec que no és no? No sé, no sé. Bueno, vaig tirant, no em puc queixar, però... Què és on te trobes més a gust, o què t'agrada més? La ràdio, potser. Sembla que és un tòpic, no? Allò que diuen, saps els actors que diuen el teatre, més que no pas el cine. Sí, sí. És que la ràdio és fader amunt, fader avall i s'ha acabat. I si se te'n va la castanya, doncs demanes disculpes al cap de programes i ja està. I no has de mirar si vas escabellat. Ah, exacte, però la tele... Clar, la tele, el realitzador de saber quan... Exacte, la tele, el realitzador de saber com què faràs, a cap on aniràs. Jo a la tele patia molt, perquè vaig estar en programa TV3 amb la Milero, el Lluís Canut, i em deien, has de fer, donar un donapàs. Jo tenia una senyora al costat i parlava amb la senyora i ens passava el donapàs, al final tallaven. Em costa molt fer aquestes coses, quan ho feu molt bé, però a mi em costa molt perquè sóc una mica dispers en aquest sentit, saps? I em costa molt seguir un guió, em costa moltíssim. Però és que ni meu el guió, No, ja. Jo faig un guió per no pensar-hi més, saps? Però costa molt. Segurament no el segueixes. No, és que no ho sé fer. De fet, quan tocava amb la meva banda, el bateria sempre em deia, ja tens l'ordre dels repertoris fet? L'ordre dels repertoris, no el repertori, perquè la segona cançó ja canviava l'ordre del repertori, saps? Vull dir, perquè ja ho vivia diferent, saps? Et diré més, que arranjava cançons en directe, que digueu, hosti, aquest final feu-ho d'aquesta manera. I els feia coses per putejar-los, pujar-los i mig to la cançó, un to i mig, però si són músics de veritat n'hi ha cap problema. Però és divertit, em dóna canya, parlar amb la gent, fer sortir una senyora a cantar. Una vegada estava tocant al Sant Andreu Teatre, fa anys, presentant un espectacle que es deia Quina merda tot, que llavors em vaig fer un altre, que em vaig documentar, que el vaig titular Quina puta merda tot, i una senyora que s'estava dormint entre el públic, i perquè donava entrades per la ràdio, i allò que la gent senten que donen entrades i ja s'hi tiren. Vaig estar en un programa de ràdio que regalàvem dues entrades doblegades pels duets de Freddie Mercury i Bob Marley al Tivoli, la gent trucava, vull dir que perquè vegis, no? I petàvem durant el Nadal, cada dia al Sant Andreu Teatre, i un dia hi havia una senyora que semblava que passava figues enmig de la platea, i dic, senyora, què fa? I l'algú està parlant, diu, què fa? Diu, no, és que parles molt de pressa, que això és veritat, parlo molt de pressa, escolteu més de pressa, que és el que us digui, no? Doncs, diu, és que parles molt de pressa, aquestes lletres no les entenc gaire. Dic, què li agrada a vostè, senyora? Diu, jo, a mi m'agraden les habaneres. Dic, nanos, anem. Vam baixar de l'escenari, el piano, el teclat, vas enxufar el teclat, que el tocava allà, no sonava res, el contrabaixista va agafar la berra, vam baixar baix, jo amb la guitarra espanyola, el bateria amb una caixa i les escobetes, vam cantar el meu avi amb tota la platea. Vull dir que el tècnic de so estava tallant les venes des de... Però vull dir que són aquestes coses que a mi m'agraden, no? Aquest tipus d'imponderables que costa molt amb tele. Tampoc es pot fer, suposo. Amb tele és impossible. És impossible, perquè amb la ràdio, si t'emmarranes a parlar, parles. Sí. Però la tele t'emmarranes a sortir, no surt, si el realitzador no vol, no? Exacte. La música també ha ocupat moltes hores de la teva vida, Hosti, tant. Jo sense la música no m'imagino la meva vida, no? Vull dir, i tant. Sempre dic que per sort, encara és la meva font d'ingressos, però també és és la meva droga sana i és el meu comodí. O sigui, inclús en els alumnes petits, que jo dic molts alumnes, els dic, escolteu, mira, si voleu que... Saps que a vegades els nens que volen que passi ràpid l'estona, que els grans ja no ens passa,
estava saborint ja tot el... Intentem putejar i tot perquè sigui lent, no? Exacte, no? Perquè passi a poc a poc, perquè si no es va molt de pressa. Doncs dic, si voleu que us passi de pressa una tarda que us heu d'esperar per anar a una festa d'aniversari o allò l'endemà dels Reis, que si passen aquestes coses, dic, poseu-vos a tocar la guitarra, estudiar el que ja us he dit, o composeu, i t'ho juro que us passa el temps, els estudis de gravació, el temps passa, et passa la vida que no te n'adones, eh? Molt és una bé, passada, és una passada. Que la creativitat en si. Jo sempre dic que l'acte creatiu em fa sentir... Jo penso que la felicitat és sentir-se intemporal i inespaial. I quan estic tocant la guitarra, tancant els ulls i improvisant amb el meu trio de jazz o fent un tema a l'estudi, o sigui, creant coses que llavors igual no serveixen per res, però vull dir que del punt de vista meu, hòstia, és una cosa que em fa sentir inespaial i intemporal, i per mi això és la felicitat. Què ha canviat dels primers anys que vas començar en aquest món, amb aquests últims anys? A nivell... En tots els sentits. Ja. Yeah. Home, suposo que la mateixa edat et dona doncs, més... Soc molt menys simpàtic que abans. Estic sí. més emprenyat que abans, sí, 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 sí. Inclús la tolerància als imbècils. Però per la societat, per el que està passant? No, perquè suposo perquè quan... Vas fent gran i vas d'això? Sí, perquè suposo que quan despertes la... Hòstia, tu saps, treballar als mitjans... Jo quan vaig començar me'n recordo que feia un concert i el 9-9 em feien una mica d'això, o el Regió 7 igual, i m'ho retallava i m'ho gravava, tio. Ara sortiria a l'MTV, potser ni em miraria. Saps? Perquè ja sé què faig, ja sé qui sóc, ja sé... I llavors també el tracte personal, vull dir, hi ha la gent que no em cau bé una altra de seguida. Vull dir que abans era molt més educat i semblava que m'escoltava més la gent i tenia paciència, però no tinc temps a perdre ara amb coses que no... Vine aquí, aquest món dels mitjans, doncs hi ha molt... Hi ha gent molt intel·ligent, de les quals he après molt, inclús et diria que amb mal caràcter que els hi toleres perquè són intel·ligents i perquè aprendràs molt, i gent molt imbècil que no serveix per res, que a sobre es pensa que és qui sap què, no? Sí, sí, però això de sí. que és un poder, no sé quin, si el tercer o sí, el quart, sí. hi ha gent que el tenen molt assumit, que és veritat, assumit. No? No, i gent molt no sé com es diu en català, endiossada, molt divinitzant, es deu dir, sí, això? Que dius, hòstia, no n'hi ha per tant, i una vegada, recordo, estàvem fent un programa de molta audiència i em va dir el del programa, diu, hòstia, estem fent coses importants, eh? Jo penso que una cosa important és la vacuna de la sida, per exemple, no? O, no sé, descobrir que hi ha vida extraterrestre. Però això ha de fer riure. Dic, jo sóc un privilegiat perquè sóc un tio de Mollà que estic aquí dient parides i em pagueu per dir parides, que és el màxim de l'existència humana. Però no n'hi ha per tant, no? Hi ha més dificultat ara per trobar... El tema econòmic també influeix i, mm-hmm. i veiem, jo què sé, a nivells de municipals, doncs les retallades que hi ha hagut, yeah. i a nivell de teatre, doncs les retallades que hi ha hagut. No sé si teniu... Jo em sembla... ...per trobar actuacions yeah, i yeah. per... Clar, jo, per exemple, jo he fet moltíssims bolos de campanyes, he fet moltíssims bolos d'ANC, d'Òmnium, i clar, la cosa aquesta s'ha desinflat molt. Potser per una banda, però potser econòmicament, i per l'altra banda, a nivell municipal, també el regidor, per més d'Esquerra o de la CUP, o més del JxCat que sigui, potser no se la juga a portar un tio que digui el que pensa, saps? Potser necessita més una cosa d'un humor més blanc, o una cosa ja més mediàtica, per així es peta l'embalat. Ja. Saps? Vull dir que... Clar, però si has d'anar vigilant què dius... No, i és que ja no hi vaig. No. Pots pas tu pujar dalt una setmana, i més que tu t'agrada no, passar-te els guions pel forro... Jo em pateixo més de tot, sempre he presentat molts actes de campanyes de partits independentistes, i pateixo, perquè clar, en aquell moment no estic fent de mi mateix, estic fent de conductor d'un acte que del qual jo no puc fer una línia editorial meva, i pateixo molt, eh? Se m'escapa alguna cosa, però suposo que per això em contracto també. Però clar, ja et coneix, clar. No és allò de dir, sí, que m'ha sorprès, sí, ara, sí, em surt sí. amb una cosa que jo no me la pensava, no? Sí, no. sí, sí. Però em costa seguir un guió, i em costa, no sé, hi ha coses que a mi jo sóc de... Per més que sigui molt extrovertit, opinant i no tenir pèls a la llengua, sóc català i els catalans som atapeïts de caràcter. Jo hi ha situacions socials que em fan vergonya. O sigui, jo sóc molt de no... No sé, per exemple, saps això del independència, que ho fan 14 o 13 vegades? Abans ho feien 17, ara ho fan 12 o 13 vegades. Ho has comptat mai, això dels inda? No. Doncs aquestes coses una mica gregàries i... Hòstia, em sento incòmode. Saps què vull dir? Inclús vaig estar en un acte que es va cantar Els Segadors, que també és una cosa que... No, perquè no, al contrari, perquè penso que l'himne s'ha de canviar ja, s'ha de fotre un himne major ja, sisplau, i alegre d'una punyetera vegada. Sí. Però és que després van cantar el Virolai, jo estava a l'escenari allà amb gent i pensava, no, hòstia, aquí cantant el Virolai, m'entens o no, per favor, però que estem confonent aquí la... Saps? Sí. Els catalans no, som així. Els catalans tenim moltes virtuts, però organitzant saraus no seríem els no més... Els més jo sempre dic... Que no, Andalusia podria... Home, tu vas a la Feria Abril,
les 8 de la tarda ja hi ets tu, saps? I vinga, som-hi. Aquí els catalans diem, això ho dic en els concerts, els catalans diem, va, demà fotrem una festa espectacular, demà ja veuràs, eh? Demà ja a tope, de 9 a 10 poemes d'Espriu. Som així, saps? Som, que està molt bé, eh? Però a 5 de matí una discoteca, no vull que em posin Mahler, vull que em fotin el reggaeton, aquest mononeuronal supomínic dels collons, que perquè jo vaig pimplat i saps què vull dir? I vaig amb tots els mandrils a ballar. Però som així, som ara estem despertant, hem passat una etapa una mica tornant a la política de pacifisme passivista que em fotia una mica nerviós, saps? Pot ser que aquest, diguem que aquesta edat jove que fins ara ha estat molt aturada i ara potser s'ha despertat. Tant de bo. Les manifestacions fins ara és el promig d'edat que Déu-n'hi-do, eh? Tant de bo. Que passa que, passa que com a bon català seré pessimista i tant de bo no passi de ser un tipus de folclorisme universitari, que tots ho hem fet, això, i tingui més, i arreli de veritat, i sigui un gran culp, Torrecollons, què som? Qui ha inventat el concepte de Torrecollons? Els catalans, siguem Torrecollons, amb els de fora, per això entre nosaltres ja ho som, amb els de fora, saps què vull dir? Amb els de fora, sí. El tema, la descripció dels catalans, la podem ampliar amb els socis del Barça. Ah, exacte, que se'n van, falten 5 minuts per acabar, foten el camp, ja foten 5 gols, i ja t'ho deia jo. El primer minut ja xiulem. Sí, jo coneixia un senyor que a l'època del Vaquero, que li passava que sempre s'acaba el Barça i pilotes enrere, i ja comencem, pilotes enrere, saps? Hòstia, puta! Sí. Arrel d'això, és veritat, perquè el Vaquero va fer unes declaracions un dia en els periodistes far d'això, i deia, escolteu, és que sóc pivot. L'entrenador em diu que faci això, perquè sóc... no penseu que jugo de titular, perquè faig el que em diu l'entrenador. Sí. Bueno, a Twitter ara ja estaria crucificat, i ja hi hauria un seguidors, un grup de seguidors de Vaquero, girar a Vaquero, coses de... Ho apuntaves abans, una de les coses que m'imagino que t'ha de ser més gratificant és el que pots ensenyar en aquestes escoles que fas. Sí, les classes de música. Sí, exacte. Tota la canalla, vull dir que al final són el futur. Sí, no? això és el més. Molt, no? I tant, i també és un problema perquè passen molt ràpid les classes, perquè tinc molt bons estudiants, perquè jo sóc una mica, tinc fama de ser una mica dur, però la conreo aquesta fama, perquè això no és un xiquiparc, saps? Això no és un pàrquing. No és allà. Hi ha una mare... Aquí passar l'estona, perquè a casa vostra... Ah, hi ha una mare li diu, escolta, si vols tenir el seu fill una hora en un lloc, fot-lo en un pàrquing, que val 5 euros, surtarà més barat que això, no? Dic, però si fa els deures, dues setmanes seguides no fan els deures, fot-lo al carrer. Perquè em perjudiquen l'imatge, em perjudiquen la seva formació musical i això vol dir que no vol fer música. Perquè li has portat perquè sí. Perquè, escolta, l'altre dia va obrir un alumne. Què vols fer? Vull tocar la cançó el primer dia de classe de la nena aquesta que va amb Chandel, com es diu aquesta nena que canta aquí davant la veu, la Billie Eilish. Exacte. Sí, doncs fem la cançó de la Billie Eilish, perquè són tres acords molt senzills i això ja els potencies. Clar, si això ja no t'ho estudia, tu què vols és jugar a la PlayStation, saps? Tu què vols és... Jo sempre els dic, si voleu quedem una hora i us ensenyo a estirar-vos al sofà. Però no pagueu l'import que pagueu, clar, m'entens? I llavors tinc aquesta fama i per això tinc molts bons alumnes. I també, malauradament, també tinc molts bons alumnes desenganyats una mica d'escoles de música que piquen un programa i hi ha tot un sedàs per tothom i clar, la gent se li personalitza una mica, està més content. No? És com una mica, si vas a Pilates tu sol, o vas al gimnàs tu sol, o fas aeròbic tot, que vas aeròbic amb una penya que toca de l'hòstia i tu, ai, que es mou de collons i tu estàs allà que... Però això sembla que el tema aquest, perquè ja a Vic, per exemple, hi ha una escola de música... Té molt bona fama, Vic, no? Nivell, sí, per això, sí. Té un nivell brutal i alumnes, doncs... Però és que passa, però les ciutats com Vic, diferent, clar, són diferents perquè no has de posar un nen de 5 anys que toca el violoncel amb un tio de 17 que toca la sambomba, un avi de 24, i un avi de 64 que toca el... Bueno, perdona, un avi de 64 no, que ja... Està en la flor de la vida, està en la flor de la vida. Un senyor a la maduresa amb 64 anys que toca el trombó de vares i que fan combos d'aquests que semblen el bar de la Guerra de les Galàxies, i llavors, clar, la gent es fastigueja, no? Els nens han de cantar cançons dels seus ídols de vius. Ja està bé cantar coses de gent morta, però viu sobretot, home, que, saps? Molt bé, molt bé. I com veus el teu futur? Els propers anys no gaire enllà, tampoc cal que... Si hagués d'inferir familiarment, valdria més que em comencés ja a cuidar. No, cuidar. Sí. Però sí, ja foto tard, perquè hi ha aquesta història de que ja ho portes escrit al genoma, això, saps? Sí. I tu tota la vida no has fumat i llavors la dinya és d'una merda que... Els pulmons ben negres. Ah, exacte. No has fumat mai. Vull dir que... no ho sé, la veritat és que no ho sé. Potser és l'única reminiscència de l'adolescència que em queda, el no pensar que demà com estaré.
perquè si ho pensés tindria una altra línia d'estalvi, tindria una altra manera de... Encara em penso que sóc jove. Saps quin és el drama de fer-se gran? No sé si ho has notat. És que tu et sents el software jove, però el hardware cascat. Jo jugo a tenis, ara torno a jugar a tenis després de molts anys, tota la vida he jugat a tenis. I si pogués materialitzar el que penso, és que ni el Federer em torna un saque. T'ho prometo, ni el puto Nadal. Sí, clar. El que passa que no ho sé baixar a terra, saps? Ja. Amb la música amb els anys guanyes, perquè amb la música et passa aquella histèria de fer tripifuses, de tòstia, tocar hardbop, saps? I et calmes i llavors dius, vols dir més coses. Però amb els esports encara et penses que... Tinc una mica la síndrome d'aquell casat que no ha fet mai esport a la vida i ara de cop agafa la mountain bike i es pensa que un dia tindrà... Dius, calma't, que tot això... Hi ha una marató. Que això ho acabarem pagant nosaltres, a més, això, tot això que... Vull dir, els ciclistes, bueno, és una... Perdó, si hi ha algun ciclista, però és que els odio. És un col·lectiu que els odio amb tota la meva ànima. Perquè jo quan vaig jugar a tenis i vaig amb el Nadal a la tele, vaig a jugar a tenis, em foto la mà al cul abans de secar i totes aquestes coses, m'aixugo així i això, però vaig amb una pista. No me'n vaig a la Nacional fotre caravana allà xancarrat amb un esmorzar que si em foten bufar Marco, saps? Vull dir que això, si tinc una mania... Els professionals no, els amateurs aquests que dius, tio, separa't. És un perill per ells i per tot. Fa anys per la ràdio vaig tenir moltes crítiques perquè vaig proposar de fer un grup de Facebook per anar-nos a xuscar dones de ciclistes al cap de setmana. O sigui, quedar uns quants i anar-nos a xuscar dones de ciclistes, saps? Ara no, la situació ha canviat, ja. No, sí, ara, però si algú fa el relleu és una bona idea. Perquè hi ha moltes senyores que, saps, que es queden el cap de setmana a casa, que també, paradoxalment, perdona, gràcies a això també duren els matrimonis. Segurament. Perquè així no es veuen gaire, saps, el cap de setmana. Hi ha gent que arriba a casa un dia i són aquests, són els teus fills, hòstia, no. En ciclisme no... Amb aquest teu tarannà, ara em ve el cap, les cançons que escrius, que les hi fots així... O et veu, perquè ja has de tenir el moment, no sé què, has d'estar concentrat. Això, jo penso que... Mira, sincerament, si em paguen bé, l'inspiració bé, però no t'ho pots imaginar. Ràpid, no? Si ara em pagues bé, d'aquí mitja hora tinc una cançó, del que vulguis. Que t'agradi més o menys, no, però la que tinc acabada, ja vinc amb la guitarra on diguis, i jo te la toco, canviem algun adverbi que no t'agradi, i llavors també, potser a vegades em costa una mica més, perquè, per exemple, ara he fet fa poc, l'última cosa que he fet és un jingle per una empresa de gasolls d'aquí Mollà. I no és fàcil perquè volien que tota la informació tot el que es podia locutar que ho digués cantant. I clar, llavors ho has encabit tot amb una certa gràcia, amb la ironia meva castrada, saps què? Vull dir, amb la mala llet controlada, i em sembla que els ha agradat al final. Sí, em sembla que hi farà efecte perquè és una cançó enganxosíssima. El difícil és que t'hi donin el guió, diguem, no? Sí, em deixen... Deixeu-me fer i ja està. No? Jo a TV3, quan treballava aquell programa que l'Hora Cuga es deia, enviava les lletres a corregir i em trucaven de seguida. Escolta, que rebregar no és correcte. Què vols dir rebregar? Rebregar-se algú. És que rebregar és agafar la roba. Collons! Rebregar, i li passava la biografia, aquesta cançó de la Trinca diu, si rebrega, ja es deia, això no m'ho acabo d'inventar jo, ja es deia, per favor. Sempre aquests lletres ferits tocant els collons, home, deixeu que la gent s'esplai, collons, saps? Però bueno. Molt bé, Quim, moltíssim. Ja està, això. Ha passat el temps molt ràpid. Ja us veus el que et deia? Passa el temps, escolta'm, vull dir, que no ens en donem compte. A veure si som a temps a l'emissió d'això, doncs. Exacte, i tant que sí. Un plaer. Vinga. Aquesta estona, nosaltres tornarem... pròxim programa en companyia d'un altre convidat o convidada. Gràcies per seguir-nos. Adéu-siau. Adéu, Quim. Adéu, vagi bé.